Aquest ball consisteix en fer 2 quadres de 8 persones. Cadascú ha d'anar pegant amb uns corxols de pell de conill i cintes amb cascabells als companys de ball. La música va ser recuperada al nostre poble, és a dir, és la cançó del Ball dels Locos de l'Olleria. Acabat el ball, realitzarem la nòria, una construcció d'un alcoià, és a dir, un castell de 3 altures que es diu així perquè fou pensat per a l'actuació de l'entrada de moros d'Alcoi. I al voltant, tots els xiquets pujaran formant pilars de 2. L'alcoià rodarà cap a una direcció i els pilars en sentit contrari. Un aplaudiment. Yo todo. Eso no vuelve a ser más tú. No hay tan cara, ¿no? Pues es más sencillo. Sí, claro, no estoy No, que allí estem molt properes. Que allí els camins que estem allí molt bé, però ara no Què és la gent? No, ara no se passa ja. Mira chiqueta, mira chiqueta. No, hola. Eres tan alto, bye.